En el present document voldria aportar impressions, recomanacions personals, propostes de ruta i facilitar algunes dades d'aquest petit país, informació que desitjo que trobeu interessant, si més no curiosa, i que confio us pugui ajudar a dibuixar de forma més definida el vostre propi viatge. Voldria, no obstant, excusar-me per no desgranar el context sociopolític històric que li és propi. M'hi abstinc per una qüestió pràctica, i és que les vicissituds territorials i ètniques en les que m'hauria d'endinsar farien aquest vídeo un xic massa llarg. Reduir-ne l'explicació no és una opció, doncs correria el risc de simplificar-ho en excés. Així doncs us recomano esbrinar, si és que no la coneixeu ja, la complexa realitat d'aquest país i els conflictes territorials i bèl·lics de la història recent que l'envolten i que, de fet, persisteixen en menor mesura latents avui en dia. En lo personal, tinc unes màximes interioritzades com a viatger, que tracto de complir, doncs entenc que conformen una sèrie d'avantatges envers aquells qui viatgen de tant en tant. L'una és anar, en la mesura d'allò possible, a països on els meus diners tinguin com a mínim el mateix valor que a casa meva, i sent clars, que tinguin més valor que a casa meva. Albània acompleix aquesta primera premissa. És un país més barat que Catalunya, llevat d'algunes excepcions. En l'itinerari que us comparteixo, vaig gastar 778 euros per 10 dies de vacances. Això inclou els vols, pernoctar totes les nits, el lloguer d'un cotxe durant 9 dies i la benzina que em va demanar, menjar i beure. La moneda lek té una equivalència de 100 leks, un euro, la qual cosa ajuda força a situar-nos mentalment amb rapidesa en totes les transaccions que fem. 10 euros, 1.000 leks, 20 euros, 2.000 leks, etc. Us recomano fermament llogar un cotxe per a poder gaudir el viatge, ja que l'alternativa del transport públic no és recomanable a no ser que us hi vulgueu estar 1 o 2 mesos. La xarxa de trens es redueix a la mínima expressió. Els autobusos de línia són uns atrotinats vehicles de reduïdes dimensions i en molts casos porten en circulació no se sap com diverses dècades. Incomoditat, horaris imprevisibles, impuntuals i trajectes incomprensiblement llargs en relació als quilòmetres que es fan. Circular en cotxe demana una atenció major addicional, però comparant amb països àrabs o sud-americans es pot fer sense ensurts remarcables. Dues coses heu de ficar-vos al cap. A la rotonda no hi ha prioritat i els albanesos tenen la singular mala praxi d'aturar-se sense quasi avís en qualsevol lloc, però t'hi acostumes. Prudència, distància i ja ho tens fet. Pernoctar a Albània té un cost agradablement baix. Vaig viatjar a finals d'agost fins la primera setmana de setembre i vaig dormir en llocs més que decents, incloent algun hotel de 4 estrelles. Cap va superar els 60 euros la nit i la majoria em van costar entre 25 euros i 40 euros. Aquest fet abarateja el cost d'aquesta destinació sensiblement. La ruta per la qual em vaig decidir conté 8 emplaçaments, dibuixant una circunferència en direcció a les agulles del rellotge entorn la meitat sud del país. Potser us preguntareu com és que vaig obviar la part més nòrdica del país, regió muntanyenca assenyalada per forces persones. El motiu fou la manca de temps, però sobretot perquè la part més nòrdica del país està especialment mal connectada, per no dir desconnectada de la resta d'Albània. Vaig traçar un Google Map per veure quant trigaria a fer en cotxe des de Tirana fins als anomenats Alps albanesos i per fer 112 quilòmetres em marcava 4 hores 45 minuts. I és que per arribar-hi hi ha una sola carretera secundària amb infinitat de zigazagues, absència de túnels o desdoblaments i vaig haver de sacrificar aquesta destinació en virtut de no passar-me més de migdia conduint. La mateixa sort m'esperava per sortir del lloc i tornar a l'autopista de Tirana. Si viatges a Albània, aterraràs sí o sí a Tirana, la capital, llevat que vulguis usar un dels bens pocs aeroports secundaris on no opera cap companyia low cost i que enfila els preus de forma absurda. Des de Tirana començareu, i en lo personal, si li destineu un dia i una nit no estareu fent cap disbarat. És a la vista una ciutat plena de botiguetes de tota mena, això sí. I si us interessa el llegat del seu recent règim comunista, hi trobareu antics búnquers subterranis, alguns de grans dimensions, que acullen museus a través de les seves estances sufocants, una sort de cronologia històrica política en una disposició, hauríem de dir, un xic aleatòria. De Tirana vaig fer directe cap a la frontera amb Macedònia, país que em va demanar 50 euros de forma sorpresiva, assenyalant com a motiu que l'assegurança del cotxe no cobria ni tenia validesa dins el seu territori. El motiu d'aquest desplaçament fins Macedònia fou visitar la vila de Ohrid, un enclavament encisador que gaudeix d'una ciutadella medieval i comparteix un extens llac amb la veïna Albània. L'indret és molt maco, amb una disposició urbanística i dels elements que difereix de l'estructura relativament caòtica de les poblacions albaneses. Dir-vos que aquesta població vindria a ser un equivalent a la zona de Begur, a Catalunya, si veu gent ben arreglada,
però els preus són més baixos. Us recomano dinar o sopar en alguna població de l'entorn i comprovareu com per 10 euros es pot sopar entaulat amb bon menjar, beure i postre. Un plaer a parts iguals per l'estómac i la butxaca. La següent població que us recomano, ja tornant al territori albanès, és la vila de Korça, una ciutat d'unes dimensions aproximades a Girona capital, situada a 100 quilòmetres al sud d'Ohrid. Hi trobareu una vila molt agradable per passejar, amb carrers i avingudes amples on es percep un bon gust en el disseny de la ciutat. Hi ha espais i places d'esbarjo que són, si em permeteu la cursileria, una cocada. Si hi ha quelcom que m'agradaria importar de l'indret on visc, és la gràcia i la cura que sempre han adornat les terrasses dels establiments de restauració. Són tots agradables a la vista, endreçats i còmodes i amb elements decoratius disposats amb criteri de bon disseny d'exteriors. Visiteu, si us agrada l'art, el prolífic Museu d'Art Medieval de la ciutat. S'hi concentren una gran quantitat d'obres d'art litúrgic, tardoromàniques, gòtiques i renaixentistes, molt probablement eclipsades per la veïna Itàlia. Mentre passegeu per Korça trobareu sovint elements artístics decoratius d'estètica alemana. La ciutat va licitar recentment molts espais per a que artistes d'arreu del món hi exposessin les seves obres i el resultat és un indret cosmopolita alhora que orgullosament albanès. La següent aturada va ser a la vila de Permet, població en la que no vaig detectar, malgrat la seva denominació, una permissivitat superior a qualsevol altra vila. El trajecte per arribar-hi circula per una interminable cadena de serralades connectades, muntanyes que oscil·len als 1.200 a 1.800 metres i que trobareu nevades als seus cims si us decanteu per visitar el país a l'hivern. En lo personal vaig gaudir d'allò més al trajecte. Tenia la sensació de contemplar un massís del Montseny darrere l'altre, en una zona ja de per si molt minsament poblada. El sentiment de connexió amb la natura és ben present. A Permet hi trobareu una població de mida i dimensions similar a la Jonquera, acompanyat en tot moment pel riu que ofereix als visitants la possibilitat de practicar esports aquàtics com rafting, caiac, trekking pels gorgs. La millor època, doncs, és la primavera, quan la neu dels nombrosos cims nevats comença a fondre's i el cabal del riu s'incrementa de forma copiosa. Així doncs, havia arribat el moment de fer un tast i comprovar si veritablement la Ribera albanesa i les seves platges mereixien la notòria fama que darrerament l'ha situat en el mapa de destinacions turístiques curioses. Van començar pel sud, a no gaires quilòmetres de la frontera amb Grècia, Sarande, capital regional del turisme de sol i platja d'aquest país. Aquesta vila té quelcom que no se li pot negar. Si portes calés a la butxaca, seria força estrany que t'hi puguis avorrir per manca d'alternatives lúdiques. És la cinquena essència de la disbauxa d'estiu. Oferta hotelera abundosa, infinitat de bars, tavernes, lunch, bars musicals i discoteques de tots els tamanys. La ciutat té una forma de circ romà on els anells que circunden la costa és on s'hi troba concentrada tota l'oferta turística esmentada. A mesura que es puja cap a dalt, l'estructura urbanística és inexistent i en les zones més elevades hom té la sensació de trobar-se en un híbrid entre Rio de Janeiro i Torre Baró, amb edificacions superposades i algunes inacabades que evidencien la inevitable bombolla immobiliària que comporta ser situat al mapa turístic. Una de les activitats típiques quan es visita Sarande és acostar-se a l'illa de Corfú, pertanyent a Grècia. El viatge en ferri no és pas car, però vaig decantar-me per quedar-me per la zona en percebre que, si fa o no fa, l'illa tenia unes similituds geogràfiques quasi calcades on em trobava, i també en ser coneixedor que els preus per qualsevol servei són més abusius. Una recomanació que us faig és que si visiteu la zona de platges de Samil, molt de moda, no us hi allotgeu, doncs ocorre una pujada generalitzada dels preus com a l'illa de Corfú, i en cotxe des de Sarande s'hi arriba en 15 minuts. En aquest indret hi vaig trobar algunes cales veritablement precioses a la vista. No són privades, però a la pràctica aquell qui regenta un lunch o el que sigui davant de la platja copa quasi la totalitat de la superfície amb un mar de tombones i parasols de pagament. Això és una característica de la majoria de platges a Albània. Platges que en general tenen un nivell de cristal·linitat força decent. Això sí, porteu sabatilles sí o sí, llevat que estigueu entrenats en caminar per còdols i pedres dures del seu sòl. Esteu avisats. Malgrat que no en sóc un aficionat, no sóc detractor del turisme de sol i platja. És un model que, si s'hi va amb vocació de passar-s'ho bé i es fa un esforç per relativitzar elementals mesures de dignitat i estètica, és tan vàlid com el turisme rural o el cultural. Dit això, vaig destinar un dia i una nit per partir cap a la següent població costanera, Oricum. Es tracta d'una vila costanera que de per si mateixa no té cap identitat turística singular, però és un indret de platja llarg molt tranquil. I, per fi, vaig poder trobar restauració
de peix, establiments correctes i sense pretensions, on demanar un plat de peix de platja, cosa no gaire fàcil de trobar novament en un país que tenint costa hauria d'estar més present a la seva dieta. A tocar de la petita península de Defina i situada a mig camí de les costes de Dermi i la segona ciutat del país, Vlore, esdevé un lloc tranquil i econòmic on dormir i un bon contrapunt a Sarande, sense deixar de gaudir del so de les ones del mar. Malgrat Vlore no és un dels punts sí o sí de cap tour de vacances al país, jo hi vaig passar a mig camí de la següent vila on pernoctar. Al capdavall és la segona ciutat del país i em va resultar una recollida i transitable ciutat petita, endreçada en certa manera semblant a l'anterior visitada a Corxa, on hi trobareu petites zones bulevard molt civilitzades i agradables. S'hi està fent, pel que vaig copsar, una restauració integral d'edificis històrics com els mercats municipals o les llotges, seguint l'encertada línia que anys ençà practiquen ciutats com Lisboa o Barcelona. La següent parada me la vaig treure de la màniga al tot o res, a veure què hi trobava, i va resultar ser un encert. Us recomano la regió dels aiguamolls d'Ibiake-Carabasta, una extensió considerable de maresmes i petits mars interiors que es barregen amb l'aigua salada, tot envoltat d'un espès bosc mediterrani frondós que acaben en una costa interminable a la vista, tan desolada com verge, molt poc explotada, amb un poc grapat de petits establiments de restauració aïllats entre si i quasi camuflats entre els pins. Al centre de visitants de Dibiake hi trobareu la Torre Culla 360 graus, una talaia d'uns 37 metres on podreu gaudir de les vistes del lloc on us trobeu. Finalment, i ja en la rodalia de la capital, vaig destinar una nit al poble de Kruye, una vila històrica de carrers costeruts, indret natal de l'heroi nacional que va expulsar finalment els turcs otomans del país i que gaudeix d'un castell, una torre medieval i una zona de basars de caire balcànic oriental que farà les delícies dels amants de la marroquineria i el shopping ètnic. En la mateixa zona, però, altrament molt mal connectada, hi trobareu l'espectacular zona del llac Bubilla, una imponent serralada caminable a través d'una via d'escales que remunta cap a una altitud més que decent. Aquí podeu gaudir d'un bany a la zona de Gorgs gràcies a l'alliberament d'aigua permanent que fa la presa. Singularitats de la vida civil albanesa. Crec que a priori el visitant que per primera vegada visita Albània pot tenir una certa ombra de dubte sobre la idiosincràsia dels albanesos, les seves costums i, per què no dir-ho, potser un lleuger temor atesa la, diguem-ne, no de les millors fames a l'Europa occidental. El que més em va cridar l'atenció, honestament, és la quasi plena sensació de seguretat que hi vaig trobar. Per dir-ho de forma planera, allà on vaig transitar s'hi respirava una pau social i seguretat immensament superiors a la que disposem a forces ciutats i capitals de comarca de Catalunya. Policia n'hi ha ben poca, però quasi res van poder copsar els meus ulls en forma d'il·lícit o molèstia pels visitants. Considero aquest país més que òptim en la ràtio de seguretat pel turista, cap pega. El caràcter i l'atenció al públic és dual. La veritat és que hi ha una mena d'habitant albanès amb una manca de simpatia de cara al públic, molt similar a la que patim de forma generalitzada a les poblacions turístiques catalanes, però sense arribar a l'extrem. El contacte visual pot resultar una mica directe per a algunes persones, però són sensacions que es queden en la percepció. Res o quasi res transcendeix d'un llenguatge corporal lleugerament invasiu. Per contra, a l'Albània rural hi vaig trobar la senzillesa i cordialitat habituals de les comunitats camperoles d'arreu, més proclius a la cordialitat i un somriure menys costós d'obtenir. Hi ha un innegable contrast radical a Albània. Per una banda està l'Albània balcànica i rural, productora del sector primari, endarrerida cronològicament en les seves costums que podríem trobar a casa nostra ja farà 70 anys, i una Albània de creixement turístic immobiliari en embranzida, que transpira, s'ha de dir, una ferum d'activitats de blanqueig de diners i d'altres coses que deixo a la vostra percepció. Tan bon punt avances a la carretera una trotinat tractor, t'avancen diversos Mercedes, Audi 7, algun Hammer i costosos vehicles full equip, quasi tots amb els vidres tintats. És evident que amb un salari mínim d'uns 190 euros mensuals hi ha coses que grinyolen a la vista, però bé, pocs països són purs sense pecat en la totalitat, motiu pel qual no hi ha manera de veure qui tiri la primera pedra. Comprovareu com en qüestions comunicatives hi ha una escletxa absoluta entre les persones menors de 50 anys, amb les que s'hi pot parlar un cert anglès, i les majors de 50 que de forma general ni entenen ni pronuncien un sol mot que no sigui en albanès. El que us puc dir com a màxima universal en aquest tipus de situacions és que, malgrat no poder parlar en una llengua franca, un somriure sincer i no sobreactuat d'entrada pot arribar a obrir més portes que 10 frases seguides en la mateixa llengua. El llenguatge de signes, malgrat és limitat, us garantirà restar atesos de les necessitats més comunes.
Si visiteu el país a l'estiu, aviat us adonareu que semblen tenir en general algun inconvenient per usar els aires acondicionats. Ignoro el motiu, però en un país on al litoral s'està a una temperatura que camina cap als 40 graus al migdia, es fa un xic incomprensible. Hi ha quelcom que ressalta a la vista de bon principi. Els albanesos no tenen quasi gossos com a mascotes, però per contra és habitual trobar-te arreu gossos de carrer, de vegades en colla. És comú trobar-los asseguts al terra inactius. Malgrat no haver estat mai a l'Índia, em va fer la mateixa sensació que tenen les vaques en aquell país. Jauen a qualsevol vorera i la gent no els foragita d'enlloc. Què pot aportar Albània als viatgers catalans? El que m'ha arribat a les orelles darrerament de la gent, durant temps fins que vaig viatjar a Albània, ha estat principalment l'atractiu de la costa i les platges. Arribat in situ, no puc dir pas que les platges albaneses siguin lletges, però des del punt de vista mediterrani català acostumat a l'extens llegat costaner que tenim a casa nostra, amb costes àmplies de sorra fina o la bellesa de la Costa Brava, no és potser aquest punt el que ens pugui resultar novedós o interessant. En contrast, assenyalo aquest país com una alternativa assequible per la butxaca del viatger, amb un turisme rural incipient, no gens massificat i amb una relació qualitat-preu sensacional. La seva gastronomia, una mescla de Grècia, Turquia i Itàlia, resulta molt agradable al nostre paladar i certament familiar. També per finalitzar us diré que és un dels països que menys he entès res del que es parla al meu voltant. Pot semblar una dificultat, però a la vegada trasllada una sensació d'exotisme i llunyania que es fa curiós trobant-se tan sols un xic escurats a la dreta d'Itàlia.